Les necessitats socials que detectem estan sempre en funció del context que tenim en la nostra comarca. I, per tant, hi ha uns fets diferencials en la nostra comarca en relació al reste de Catalunya que us hem dit reiteradament i que es continuen donant, que és tot el tema lligat a l'envelliment i a la cronificació de malalties que comporta aquest envelliment. Això, d'una part, és bona notícia, perquè cada vegada la gent vivim més anys, però és evident que la gent, quan és més gran, té unes necessitats determinades. Per tant, quan veieu les dades que es donen, veureu que l'índex d'envelliment de la comarca de la Garrotxa continua sent molt elevat, i especialment el de sobreenvelliment, que vol dir de les persones de més de 85 anys. Llavors, aquest sobreenvelliment, també la trobareu la dada, quasi doblem les dades del reste de Catalunya. Això fa que en la nostra comarca tinguem especial èmfasi en cobrir les necessitats socials que es donen en aquesta situació que diem de dependència. Per tant, si trobem aquesta població envellida, i un altre factor important és que, com que es dona a persones de més de 85 anys, es dona també una situació de persones soles, de majors de 85 anys, que la gran quantitat de persones són dones en concret, fa que hàgim de desplegar tota una sèrie de serveis lligats a l'atenció d'aquesta dependència. Aquests serveis, els ha esmentat també el regidor, aquests serveis són bàsicament focalitzats o bé serveis d'atenció domiciliària o bé serveis residencials. En el cas de serveis d'atenció domiciliària, veureu com hem anat incrementant els serveis dedicats al servei d'ajuda a domicili, al servei d'àpats a domicili, al servei de teleassistència, amb unes ràtios importants. En alguns d'aquests serveis ja ho trobareu, unes ràtios per sobre la mitjana de Catalunya, que donen cobertura a aquestes necessitats de persones que, tot i estar en una situació de dependència, continuen estant en el seu domicili. Per tant, aquest és un dels temes més importants, perquè quan veieu els serveis bàsics d'atenció social, que, com coneixeu, és el servei de porta d'entrada als nostres serveis, veureu que el 50% de les persones ateses tenen més de 65 anys. Val? I, per tant, reflexa això que us estic dient del context de població. Val? Llavors també trobareu, doncs, que les persones de més de 85 anys són les persones d'aquest grup de 65 anys les més ateses, i també trobareu que un 30% de les persones que estem atenent són persones que viuen soles. Per tant, què fem? Cobrim unes necessitats als nostres serveis a partir d'aquest context social que tenim concretament a la nostra comarca. En el cas de residencial, també sabeu que tenim unes places de residència tant per gent gran com per discapacitat, que aquí també en la memòria no trobareu només aquelles que gestionem nosaltres com a consorci, sinó les que hi ha altres entitats i empreses que estan treballant també en serveis socials i que tenen places residencials, i estem parlant d'unes ràtios acceptables dintre la nostra comarca, tot i que calen més places residencials, tal i com planteja la programació de la Generalitat, que té previst de places residencials públiques. És evident que quan parlem d'aquest col·lectiu de dependència i discapacitat, com que ja us he dit que era deguda a l'increment de l'edat de la població i de les malalties cròniques que tenim la població a mesura que anem creixent, doncs és evident que a un dels sectors amb qui ens hem de posar molt d'acord, i també ho ha dit el president, és amb salut. Va? Llavors, tot aquest 2015 hi ha tot un element molt important que és tècnic, i per tant veurem els resultats d'aquí uns anys, que és tot l'esforç que s'està fent d'integració de serveis socials i sanitaris. Vale? Perquè des de salut també, evidentment, aquesta població que nosaltres estem atenent des de la dependència també s'està atenent des de salut. Per tant, com més bé podem integrar tots aquests serveis, millor serà l'atenció que puguem fer a la nostra població.
En relació a l'acció social dedicada a les necessitats materials i instrumentals, que en diem, que serien tota aquella població que té manca de recursos o precarietat en els recursos econòmics, o que té dificultats en l'habitatge, en l'ocupació, també tenim aquestes dades favorables que també ha dit el regidor d'aquesta millora de les dades de l'atur. Això fa que, evidentment, hagi hagut un canvi quan veiem les problemàtiques que tenem en els serveis socials bàsics, veiem que hi ha un descens de les problemàtiques lligades amb habitatge, lligades amb ocupació i lligades també en recursos econòmics. Això vol dir que no tenim població que estigui en aquesta situació? Sí, és evident. El que passa que les dades en global estan donant doncs, de que les problemàtiques que s'accentuen són les de la dependència i les altres decreixen. Tenim, evidentment, quan, igual com he dit amb els temes de dependència, que amb qui ens havíem de posar d'acord érem en salut, quan estem treballant amb aquestes necessitats més instrumentals i d'ocupació i d'habitatge, evidentment, hem de treballar molt conjuntament amb l'oficines d'habitatge i amb ocupació. Vale? Perquè si podem treballar i integrar millor els nostres serveis, també l'atenció cap a aquestes situacions també millorarà. Tenim, evidentment, alguns aspectes determinats amb aquestes persones amb dificultats més instrumentals, que en diem nosaltres, de més de dificultats econòmiques, que fa que necessitem ajuts d'urgència, que sabeu que sempre els estem presentant quan presentem la memòria. Aquests ajuts d'urgència pugen a 361.000 euros aquest any. Aquests ajuts d'urgència, tot i que hi ha uns diners que arriben per part de la Generalitat, són els ajuntaments qui idealment estan assumint aquest cost d'aquests ajuts d'urgència, i aquests ajuts d'urgència, els que destaquen més, serien tots els lligats en el que és la manutenció, els serveis més bàsics d'aliments, i també tots aquells despeses que nosaltres en diem derivades dels fills, no? Perquè també ens sembla que el que s'ha d'atacar amb la pobresa és el tema d'igualtat d'oportunitats. I per tant, per igualtat d'oportunitats entenem doncs, que un nano pugui anar a la guarderia, que un nano, perdoneu, a la llar d'infants, que un nano pugui anar, pugui tenir unes activitats extraescolars, etc etc. I per tant, aquestes són les que realment la manutenció i els ajuts dels fills són les més importants. I després tenim algunes estructures, no? Alguns instruments que ens ajuden, com pot ser el centre de distribució d'aliments, que ja el coneixeu, en les quals tenim en aquests moments al voltant d'unes 690 famílies, val? Que utilitzen de manera periòdica aquest centre de distribució d'aliments, que com sabeu es dota també dels recursos dels ajuntaments, més aliments de la Unió Europea, més la gran recapta, que tots coneixeu, i que aquesta gran recapta sembla impossible, però cada any recull 1.000 quilos, no?, d'aliments que van a parar a aquest centre de distribució d'aliments. I un altre també, el menjador social, ja per les situacions de més exclusió, que són al voltant de 36 usuaris, val? I també intentar pal·liar el tema d'aliments infantils durant els períodes que no van als centres escolars, que està cobert pels menjadors escolars, i que puguem cobrir-los durant els períodes de Nadal i de l'estiu per assegurar que aquestes famílies, aquests nens, puguin tenir també l'alimentació adequada. Això són temes puntuals pel que fa a les necessitats més instrumentals. Llavors, per tant, tenim les necessitats que cobrim amb el tema per promocionar l'autonomia i cobrir la dependència, les necessitats més instrumentals d'aquestes situacions d'ocupació o d'atur, de dificultats en aquest sentit més econòmic, i tenim aquelles necessitats que tenen que veure amb necessitats relacionals. Què vol dir relacionals? Vol dir aquelles persones que en el seu de la seva família tenen situacions de relacions disfuncionals, diem nosaltres. O sigui, situacions en les quals hi ha dificultats en les famílies, vale, per realment donar unes competències, donar unes possibilitats als seus fills adequades per poder tirar endavant. Aquí també es donen aquelles situacions
de violència, tant en nens com en violència de gènere, aquí entraria totes aquestes dificultats o necessitats amb el que té a veure amb les relacions. Però no només amb les relacions personals i familiars, on englobaríem tot això que us dic de maltractaments, de desatencions, de maltractaments de gènere, sinó també tot allò que té a veure amb les relacions a la comunitat. Creiem sincerament que vivim en societat i per tant és important que socialment hi hagi situacions que millorin la inclusió, la cohesió social, perquè realment les relacions que es puguin donar entre les persones que viuen en un mateix bloc de pisos, que viuen en un mateix barri, això pugui millorar la seva qualitat de vida. Per tant, aquí també estem fent totes unes actuacions marcades pel Pla d'Inclusió Social, el qual ens ajuda a atendre totes aquestes necessitats de relacions més comunitàries que bàsicament acaben revertint a la pròpia persona perquè està millor, perquè té relacions socials, perquè això l'ajuda a desenvolupar-se de manera més bona. També aquí hi hauria tot l'aspecte lligat a les entitats, a la participació ciutadana. Quan una persona, estàvem parlant de soledat, estàvem parlant de persones que estaven en una situació determinada, quan podem crear, quan una societat pot crear entitats, i podem dinamitzar aquestes entitats que fan una funció molt important, social, individual, per totes aquestes persones que participen en aquestes entitats, o poden participar en temes de col·laboració ciutadana, no tant en voluntariat, però aquelles actuacions puntuals, hem dit el Gran Recapte, hem dit el Trail Walker, diferents actuacions que es puguin fer, a la qual la gent pugui participar. Això millora, i de fet l'OMS ho diu, que la teva interrelació amb el teu voltant millora la teva qualitat de vida, les teves malalties, la teva soledat. Per tant, cal fer tot un èmfasi important en tot el que és més relacional. Dir que per fer totes aquestes actuacions d'aquests tres àmbits de necessitats, val? En aquest moment el Consorci, el 2015, el Consorci va fer tenir un pressupost de 8.466.000 euros, que aquests diners estan una mica per sobre de les del 2014, per tant s'ha fet un increment en aquesta aportació, i que evidentment amb tot el que us he explicat hi ha un 42% dedicat a tot el que és la dependència d'atendre i promoure aquesta autonomia de les persones, i l'altra part més important té que veure amb tot el que us deia del servei bàsic d'atenció social, en la qual atenem a totes les persones que venen, i que us plantejava aquestes 6.000 persones que hem atès durant el 2015.